Estava molt emocionada. La nena se'n anava de viatge a veure els volcans amb la família un parell de dies. Quan hi van anar, ella la veritat no ho va passar molt bé. Feia molta calor i la gent era estranya. Quan ja s'havien decidit per tornar, abans d'arribar van rebre un comunicat. Hi ha hagut una riada desbordadora, deien per la televisió. Finalment van decidir que es tindrien que quedar un temps més als volcans. No vull veure els meus amics. Tothom fa coses estranyes i no parlen com jo, es queixava la nena. Va passar el temps i les riuades van durar una setmana. L'últim dia, quan ella ja estava emocionada per tornar, es va cremar el peu, trepitjant el terra que encara estava calent de la lava. Van anar corrents al seu poble, on el doctor li va dir que fes repòs. En anar cap al metge, el poble era igual, però alguna cosa havia canviat. La gent estava apagada, cansada. Ella va fer cas, es va quedar al llit. Els seus amics l'anaven visitant, però també hi havia alguna cosa diferent. Havien crescut i la miraven diferent. I encara que passava els dies i descansava, la seva cremada no millorava. Sa mare va decidir tornar als volcans. Ella sabia que allà hi havia especialistes en cremades. No era el primer cop que algú s'havia cremat amb lava. La nena no ho volia. Tenia que tornar a aquell lloc hostil, però de camí se li feia més familiar. Va passar uns quants dies a l'hospital dels volcans. Això la va ajudar molt, notablement es podria dir. La metge que la tenia era la millor dels paisans del volcà. Ella també va venir de vacances quan era una infant. La nena li va confessar que no es trobava a gust ni en un lloc ni en un altre, ni en els volcans ni al seu poble, que realment no sabia d'on era. Llavors, la metgessa, que se l'estimava molt, la va mirar i amb tendresa va deixar el silenci.